Fa 2 mesos que l'única botiga de picamoixons va baixar la persiana. Qui ens l'ensenya avui és el president d'aquesta entitat municipal descentralitzada perquè es tracta d'un espai de titularitat municipal. El consistori ha obert un concurs públic per a oferir-ne la gestió i aquest divendres finalitza el termini. Durant les darreres setmanes, l'Ajuntament ha rebut prop d'una desena de trucades de possibles persones interessades, tot i que finalment s'han registrat 2 sol·licituds. En una setmana s'anunciarà el o la guanyadora del concurs, que entre altres condicions haurà de pagar inicialment un lloguer simbòlic de 10 euros al mes. El president d'aquesta EMD de l'Alt Camp confia que els adjudicataris obrin de nou les portes de la botiga el més aviat possible. Nosaltres hi ha una sèrie de serveis que es consideren bàsics i el fet de que, sobretot en pobles petits i amb gent gran, el fet de no haver-te de desplaçar amb el cotxe per haver d'anar a buscar els aliments essencials, doncs nosaltres trobem que és una prioritat important, per això el fet de dedicar un espai municipal a aquest servei. I en aquesta època de Covid la veritat és que hagués anat molt bé tenir una botiga amb ple rendiment. Anys enrere, Picamoixons havia comptat paral·lelament amb 3 botigues d'alimentació, 2 carnisseries i 3 forns de pa. Avui dia el teixit comercial s'ha reduït a un restaurant, un bar i una farmàcia.